De Vigo, centenars de persones, la majoria adolescents, assisteixen a un festival de música. Sobre l'escenari, el raper mallorquí Rels B, quan de sobte... L'ensorrament d'una de les plataformes de fusta deixa diverses persones atrapades. Algunes cauen al mar, d'altres s'agafen com poden a l'estructura. Y se escuchó un crujido y de repente cayó todo. Y nos encontramos entre la madera y el cemento nos cubría la cabeza. Y veíamos que toda la gente intentaba salir, pero nadie conseguía salir y la gente gritando. De seguida han arribat les ambulàncies i els serveis d'emergències per atendre els ferits. Entre els equips de rescat, també submarinistes, que han comprovat que no quedés ningú a l'aigua. Los bomberos tuvieron que, tan pronto llegaron, sacar a dos personas que sí habían quedado enganchadas y atrapadas y no fue nada fácil. Y el resto fueron evacuados, una parte salieron por mar, incluso algunos salieron a nado, y la inmensa mayoría lo sacaron los trabajadores del festival. En total han estat més de 300 ferits, dels quals només 9 han hagut de ser ingressats. 5 han estat greu. Sobre les causes de l'enfonsament, l'autoritat portuària de Vigo apunta a un defecte estructural. Hay que saber lo que ocurrió.